Bon dia, bon vespre i bona nit a tothom. El vídeo d'avui serà una mica diferent dels darrers que he fet. És possible que em caiguin hòsties de tot arreu per aquest vídeo que faré, perquè l'última vegada que vaig parlar del que parlaré avui amb una certa profunditat va generar una mica de crispació i bé, ja sabeu que prefereixo pensar i reflexionar en veu alta amb tots vosaltres i fer-vos partíceps del meu debat intern, que potser també us pot ajudar a alguns de vosaltres, que no pas amagar el cap sota l'ala, fer veure com si no passés res o parlar d'altres coses que potser no m'interessa parlar, i per mantenir la pau social, no? En aquest cas, ja us dic, el que faré bàsicament, que ho veureu al títol del vídeo, serà explicar-vos el debat intern que jo tinc, o que he tingut, o que estic tenint, i que segurament seguiré tenint, entre dos projectes que inicialment podien semblar com confrontats o incompatibles, però jo crec que bé, es pot mirar les coses d'una altra manera, val? I bé, us donaré bé, en aquest vídeo llançaré moltes preguntes a l'aire, la majoria d'elles espero contestar-les, i en algunes doncs, que em quedaran pendents, val? Per una qüestió d'humanitat no em donarà temps a respondre, perquè si no hauria de fer un vídeo de 4 hores i no és la meva intenció, però aquest vídeo serà llarg, serà farragós, vindrà molt carregat i ja us dic, més que probablement em cauran hòsties de tot arreu, però m'és igual, perquè si per alguna cosa sóc el racó fosc és que perquè puc parlar de les coses més fosques, perquè sí, perquè m'agrada parlar-ne i perquè no m'agrada amagar debats, i sobretot doncs aquest debat intern que tinc, perquè no estaria sent sincer amb vosaltres, no estaria sent transparent, malgrat que un racó fosc de per si no és gaire transparent, però no estaria sent just o honest amb les meves reflexions, i el que vull que sí que les meves reflexions siguin justes i honestes, no? Sempre intento fer-ho així. Us aniran passant diapositives, com sempre, val? Algunes d'elles més interessants que altres, però és per ambientar una miqueta de què anirà el tema, ja ho sabeu els que heu llegit el vídeo, el títol, i bé, no em vull allargar més en aquesta ridícula introducció. Sí que us faré una consideració, val, abans de començar, amb tota la matraca que tinc. Creieu-me quan us dic, creieu-me, que jo sóc la persona més pessimista i negativa que he conegut en la meva vida. Val? O sigui, us ho dic perquè després del tema de les eleccions, amb el tema de l'abstenció, jo sí que és cert que sempre hi ha una part de voluntat, no?, de voler veure les coses al pot mig ple o mig buit. Jo normalment sempre ho veig tot buit, ho veig tot negre, ho veig tot fosc, per això soc el racó fosc, i no veig gaire esperança i sempre soc bastant negatiu i pessimista en tot. A veure, més que negatiu i pessimista, a mi m'agrada dir-li realista, val? El que passa que la gent ho confon el realisme sovint amb el negativisme i amb el pessimisme. Doncs bé, d'ençà de les eleccions, i malgrat que l'abstenció no va ser la que a mi m'hagués agradat, una abstenció molt més significativa, ja us ho vaig dir en l'anàlisi de les eleccions, no sé per què, us dic de veritat, no sé si és una cosa que, no sé, aquesta setmana estic així o no ho sé si és una cosa temporal, d'un tema, no sé, si és que s'acosta el bon temps, no ho sé, la veritat, no ho sé, si és que ja a l'haver-hi més hores de llum al dia, doncs no soc tan fosc, no ho sé, però m'ha agafat per veure-ho d'una manera positiva, val? I jo no acostumo a ser positiu, val? Però sí que, pel motiu que sigui, he vist com l'esperança, molt petita, molt llunyana, però una esperança i una llum molt fineta, molt petita, molt difícil de veure, però una llum al final del túnel, val? I tot d'ençà d'aquesta abstenció, val? I fixeu-vos si era important fer l'abstenció, que fins i tot jo m'he tornat una miqueta més optimista. Evidentment, després del vídeo d'avui rebré una d'hòsties impressionant i després del vídeo doncs, no sabré ni com em dic, no? Però bé, us vull compartir això doncs, perquè em sembla interessant que doncs, algú amb la meva perspectiva doncs, us pugui arribar a vendre una mica de fum d'optimisme i tal, doncs potser no està malament. A veure, com ho plantejo això? Són preguntes que em faig jo, que tinc dins meu, en un debat intern, val? Algunes vegades, depèn del dia, el debat està més
més cap a un costat que cap a l'altre, és com un partit de futbol que no s'acaba. Unes vegades algun té la possessió, l'altre contraataca, l'altre apreta més, l'altre defensa més sòlid, i és un debat que vaig tenir, però també em fan moltes preguntes molta gent, gent del meu entorn, gent amb la que jo parlo a vegades de política, o em fan aquesta pregunta o sé que s'ho estan preguntant, i també a vegades als comentaris de YouTube em feu preguntes de, i què? I què hem de fer? I què hem de fer? I què hem de fer? I al Twitter a vegades també, però principalment també pel meu entorn, no? Perquè és on jo em puc desenvolupar més quan parlo i puc explicar més les coses, tinc més temps i a més em veuen la cara, no? I tot això, no? Perquè jo a la vida real doncs, no vaig vestit de Batman, no? Però com us podeu imaginar, no? Però vull dir que puc tenir un debat més complet i amb més temps i amb més tranquil·litat i per tant doncs, em puc explicar millor i tal, però segueixen sorgint dubtes i qüestions doncs, que crec que cal com a mínim, no sé si explicar o afirmar de manera rotunda, més que això jo crec que cal reflexionar i pensar-hi. Llavors, com us dic, hi ha coses que s'han de raonar. A mi no em val que a un projecte o a un grup se'ls digui no, aquests són ñordos, o treballen per Espanya, o treballen per l'Estat, o treballen per l'enemic, i punt, i ja està, i aquí ho deixo. Perquè sí, perquè a mi em sembla que tal, o a mi em sembla que jo. Tot s'ha de raonar, tot s'ha de, entre cometes, justificar, no? Un argument, una argumentació, doncs pot haver-hi argumentacions més sòlides o menys sòlides, no? Però a mi això de, són ñordos i ja està. Bueno, no sé, a mi fins i tot els vull concedir el dubte de, sí, realment són ñordos? Anem a veure-ho, no? Aquí no estic per afirmar ni desmentir ni res, Jo simplement vull reflexionar, vull posar tots els elements de debat, diguem, a debat amb mi mateix, perquè jo aquí debato amb mi mateix, sempre acabo tenint la raó, és fantàstic. Us recomano fer-vos un canal de YouTube, perquè si debateu amb vosaltres mateixos sempre tindreu la raó, és la puta hòstia, no? Jo en aquest cas no tindré la raó, és tan complicat que ni jo mateix tindré la raó, perquè com us dic és un debat inacabat. Aleshores, el debat és, on em vull centrar, és Directe 68, el partit independentista / independitzador per excel·lència a Catalunya, l'únic partit independentista independitzador que hi ha actualment a Catalunya, i el Cens del Poble Català, que és un projecte per intentar censar els membres de la nació catalana. Són dos projectes, com us dic, que a priori, com a mínim, des de la banda de Directe 68, semblen dos projectes enfrontats, que no tenen res a veure, no poden tenir res a veure i no hi ha res a fer, i ja està, punt. El cens no serveix per res i ja està. I des del cens potser, no ho sé, això sí que ho desconec perquè no conec tant la banda del cens, no conec les persones que porten el cens, però des del cens doncs, tampoc és que hi hagi com gaire interès, no? per el projecte Directe 68, i ho puc arribar a entendre perquè el cens es basa més en un tema de societat civil i no tant com de partits polítics. I en canvi, Directe 68 és un partit polític, que evidentment doncs, és un partit polític diferent, però és un partit polític. Llavors, són dos projectes diferents, en la seva concepció, en la seva creació, fins i tot en el seu objectiu, malgrat al final pot acabar sent el mateix, i ara ja us desenvoluparé per què, però aquest seria el tema, Directe 68 versus Cens del Poble Català. Jo vull aclarir una cosa abans de començar, perquè si no seria injust o no seria honest. Una de les meves principals, entre cometes, o no cometes, discrepàncies en Directe 68, ja he fet molts vídeos, perquè he fet molts vídeos parlant de Directe 68, per bé o per mal, he fet només un parlant de Cens del Poble Català, que em va portar bastanta feina, però sí que és cert que jo he incorporat la idea del cens del poble català en molts dels meus vídeos, és a dir, moltes vegades us he parlat del cens autonòmic colonial espanyol que tenim a Catalunya, quan jo crec que hauria de ser un cens de catalans. Per tant, la idea del cens de català, com a idea, l'he incorporat. La idea del cens del poble català jo l'he incorporat i jo la defenso. La idea del cens del poble català la defenso. Em sembla una idea collonuda i no he trobat ningú que em pugui justificar que fer un cens de catalans, pels catalans, no sigui una bona idea. Altra cosa és qui ho porta, com es gestiona, com és l'estratègia, el que vulgueu. Però com a idea, és una idea per mi collonuda. I per mi la idea de Directe 68, evidentment també és collonuda perquè és fer la independència i el més aviat possible. Això a grosso modo.
però per centrar el debat, per centrar el debat, és que em fa molta gràcia debat amb mi mateix, no? Aquí en veu alta per tots vosaltres, soc la polla, soc el puto amo. A veure, jo tinc un problema, val? Jo reconec que tinc molts problemes, però un problema en concret que és que jo soc nacionalista. És a dir, a mi m'importa la nació catalana, m'importa Catalunya, m'importa la història de la nació, m'importa la continuïtat generacional dels catalans, m'importa l'herència de catalanó que deixem a les futures generacions, malgrat jo de moment no em participo de manera activa, ni està previst que així sigui, però sí que puc contribuir d'altres maneres, val? No cal reproduir-se tampoc per contribuir, no? Puc contribuir d'altres maneres. En el meu cas, però que cadascú faci el que vulgui i tal. El tema és que jo soc nacionalista. Directe 68 no es defineix a si mateix com un partit nacionalista. Sempre m'ho poden desmentir, convido a qualsevol de Directe 68, que si em vol desmentir que em desmenteixi, però Directe 68 no és un partit essencialment nacionalista. Jo sí. Val? Primera diferència, jo sí. Jo sóc essencialment nacionalista, que evidentment comporta ser independentista. Val? Tu pots ser independentista, val? Pots ser català independentista, no nacionalista o no molt nacionalista, pots ser nacionalista i independentista. El que no cola és ser nacionalista i no ser independentista. Val? Aquesta és la milonga aquesta de Durans i Lleides i Sánchez Llibres i aquestes coses. Això ja és una cosa que ja se sap a lo que va, no? Aquí estem parlant de nyordos ja. Jo estic parlant de catalans que són nacionalistes o amb una consciència nacional forta, val? O simplement ciutadans de Catalunya que tenen una certa preferència per el que és el català, diguem, per el que és Catalunya, per la cosa catalana, però no són nacionalistes, val? De pedra picada, jo que diguis, no, aquest tio és nacionalista a les 24 hores i actua amb consciència nacional a les 24 hores i tal, i són independentistes també, val? Llavors no podem ser enemics, val? Això és ho dic perquè, no sé, o sigui, jo entenc que els nacionalistes són molts menys que els independentistes. O sigui, hi ha molts més independentistes. A veure, tampoc és que siguin molts, però hi ha molts més independentistes que no pas nacionalistes catalans. O sigui, hi ha més independentistes catalans que nacionalistes catalans. Això és evident, és evident. Val? Perquè això és com la pel·li de 300, val? La pel·li de 300 del rei Leònidas, quan es presenta ja abans d'anar al camp de batalla, que es presenta amb els seus 300, no? I fan allò de no? Qui sou vosaltres? No? I ell porta 300 i l'altre, que és grec també, porta com 10.000 soldats o no sé quants, i fan allò, es treuen la xorra, no? Qui pot més, no? I clar, un porta 300 nacionalistes i l'altre porta 10.000 independentistes. Clar, segurament la batalla de les Termòpiles no es pot guanyar sense aquells 10.000 soldats, però tampoc es pot guanyar sense els 300 nacionalistes que porta l'altre. M'explico? I aquesta podria ser una mica la comparació, ¿vale? No ho feu literal, ¿vale? Però és per explicar una miqueta que un nacionalista al final diguem-ne que té una complexitat major, té una profunditat major en el que és la catalanó que no un simple independentista. Evidentment, sense independentistes no faran independència, això està claríssim. I evidentment, una independència sense nacionalisme no crec que serveixi per una merda. Val? Llavors, s'ha de trobar un equilibri, s'ha de trobar una entesa, no? Aleshores, malgrat jo ser nacionalista, us he dit en els darrers vídeos, ho dic perquè parlo de Directe 68 i el Cens del Poble Català, val? Perquè per mi són els dos únics projectes que contemplo. Val? No puc contemplar Aliança Catalana, com jo us he explicat en els 50.000 últims vídeos, ni alhora, val? De la senyora Ponsatí, ni la Sílvia Oriols, ni la Ponsatí, ni Jordi Aragonès, ni Graupera, ni aquestes coses, perquè ja crec que he explicat prou en els últims vídeos, i si no us els podeu tornar a mirar, els que no els hagueu mirat els podeu mirar, i els que us hagueu mirat doncs els podeu repetir si voleu, tantes vegades com vulgueu. I he explicat que no són realment projectes que busquin la independència, i per tant un partit polític que ja no busca la independència no m'interessa per res. Després el partit polític pot ser més nacionalista o menys o tal, o pot vendre que ho és i tal. Clar, Aliança Catalana a mi m'atreia molt pel tema nacionalista, però després a poc a poc vaig anar descobrint tot el que hi havia al darrere del partit i per tant descarto. Quina és la diferència entre un cens català, per exemple, un cens del poble català, el projecte del cens del poble català i un partit polític o qualsevol altre partit polític? Que el cens del poble català, en teoria, hauria de ser una cosa impersonal, hauria de ser una cosa directament sorgida de la societat civil catalana o... és a dir, no té l'ombra d'un partit polític, per entendre'ns, no té aquesta cosa tèrbola que pugui tenir un partit polític, en teoria,
en teoria. Val? El cens del poble català hauria de ser una cosa estil consultes del 2009, per entendre'ns, un moviment de la societat civil que es decidís a fer un cens del poble català. Evidentment, el cens del poble català l'ha de començar algú, el projecte l'ha de començar algú, o l'ha de continuar algú, o li ha de donar profunditat a algú, o un sentit a algú, o algú ha de ser el líder visible, no visible, però algú ha de treballar en el cens del poble català, i per tant hi ha gent que ho porta. Que després aquesta gent que ho porta us sembli pitjor, millor, el que sigui, això ja és un altre debat. Això és un altre debat. Val? Però la idea em sembla brillant. Ho vaig dir en el seu moment, ho repeteixo ara, i en tots els meus vídeos us he deixat anar la idea aquesta de que tenim un cens autonòmic espanyol colonial actualment a Catalunya que a mi no em serveix per una puta merda. Per tant, per mi només valdria un cens de catalans. Altra cosa és com hi arribem aquí i tal. Per altra banda, us he dit que una de les vies per arribar a la independència és des del Parlament, tenir una majoria absoluta de 68 o a partir de 68 diputats, fer la independència i independitzar tot allò que es pugui independitzar, que és el que us vaig explicar també en el meu vídeo anterior del Racofos Simulator, val? Que us vaig dir, si s'ha de fer, insisteixo, si s'ha de fer així, si s'ha de fer dins del Parlament autonòmic aquest de Catalunya, amb un partit independentista que tregui una majoria perquè van tots units, sense ideologies, i treu una majoria absoluta, s'ha d'independitzar allò que es pugui independitzar. Val? I per què dic això? Dic perquè Lletra 68 planteja arribar amb 68 diputats de cop i volta, treure 68 diputats, a veure, de cop i volta després d'una feina lògicament prèvia, però treure 68 diputats o més, que segons ells doncs, seran molts més, i fer la independència de Catalunya. Clar, el debat aquí està, com us he dit, en ja no som independentistes o som nacionalistes, sinó quin tipus d'independència busquem. És a dir, què volem independitzar? Que és la pregunta per mi correcta que fa el cens del poble català. Què volem independitzar? Bé, jo el que vull independitzar, jo, Racó Fosc, què vull independitzar? Vull independitzar la nació catalana. La nació catalana. Evidentment, aquesta nació catalana necessita un territori. Evidentment, unes infraestructures, etc. Evidentment. Això és evident. Aquest territori ha de ser la totalitat de l'actual Principat de Catalunya, necessàriament. A veure, per mi hauria d'intentar ser-ho, però no condicionaré la independència de la meva nació i la supervivència de la meva nació a dominar tot un Principat de Catalunya que actualment no dominem i no és nostre, perquè actualment el 0% del territori català el dominen els catalans, el 0%. El 0, El 0%. Per molt que a la Catalunya interior hi hagi molts catalans i el que vulgueu. La Catalunya actual està 100% governada pels espanyols, és dels espanyols. I el que jo proposo és, d'una manera o de l'altra, ja sigui via cens del poble català, suposant que la idea doncs, anés en bon terme, es fes de bones, etc., i funcionés correctament, o via DUI, via Directe 68, via el Compromís per la Independència i la llista única, independitzar tota aquella part del territori català del Principat. Parlo del Principat per no fotre'm amb més merders, que això no vol dir que jo no estigui a favor dels països catalans, no vol dir això, ni els excloc, ni tanco la porta res, simplement per no buscar-me ja més merders, però independitzar via Parlament o via fora del Parlament, via el cens, tot allò que es pugui independitzar de Catalunya perquè sigui dels catalans. Aquesta és la meva idea, això us ho vaig deixar, jo ja em vaig mullar, jo vaig fer un vídeo del que jo pensava si s'havia de fer a través d'un partit polític fent la independència des del Parlament. El cens del poble català no planteja això. El cens del poble català el que planteja és fer la independència en base a aquest cens. És a dir, que siguin els catalans els únics que decideixin sobre el que han de ser els catalans i, lògicament, buscar un territori que puguin dominar doncs, per establir aquest estat, per restablir l'estat català en aquell territori que pugui ser. Més o menys vindria a ser això. Val? Aleshores, llenço preguntes en l'aire, reflexions en l'aire, val? I potser en la mateixa pregunta està també una mica la resposta implícita. No ho sé, però és més fàcil fer la independència amb un cens autonòmic colonial espanyol, el que tenim actualment a Catalunya, i havent d'estar pendent del recompte dels vots, que a veure qui fa aquest recompte dels vots, que a vegades pot ser més important fins i tot que els mateixos vots, o a través d'un cens propi de catalans, ple de catalans, només amb catalans. Podríem analitzar-ho i pensar-ho, no? Us convido a pensar-ho i analitzar-ho. És més fàcil fer-ho via Parlament autonòmic amb un partit que es presenti per treure 68 escons, tal com està el cens actualment i tal com es fan el recompte dels vots a la democràcia aquesta, en el simulacre aquesta democràcia que tenim aquí muntat a Catalunya, o és més segur o més fàcil, més factible fer-ho a través d'un cens
en el que tots serien catalans i per tant només podien sortir coses catalanes, és a dir, d'un cens de catalans només poden sortir coses catalanes. Un cens de catalans, evidentment, és restrictiu com qualsevol cens, i l'únic que contemplaria és l'opinió catalana. Val? Ho dic perquè pot semblar una mica complicat, però si us hi poseu a pensar al final, a veure com explico això. O sigui, la gràcia i la desgràcia de les dues opcions, tant de fer-ho via Parlament de Catalunya amb un partit independentista, com fer-ho des del cens del poble català, fent-ho des de les dues vies, en teoria, la teoria que jo estic explicant aquí, després ja veurem cada cosa com acaba, però en teoria, les dues opcions són, per gràcia i per desgràcia, tant possibles i impossibles, la una com l'altra. És tan fàcil i tan difícil la una com l'altra. El que té de fàcil una, ho té de difícil l'altra, i viceversa. Perquè fins a un cert punt poden semblar idees contradictòries. Poden semblar contradictòries, però per mi no ho són. Per què? Perquè les dues estan condemnades a arribar al mateix punt. Tant si ho fas des del Parlament de Catalunya com si ho fas des del cens, estàs condemnat a arribar al mateix punt, que és aplicar el resultat, diguem-ne, fer l'estat català, restituir l'estat català en tots aquells punts, en tots aquells territoris que puguis controlar. Facis d'una manera o de l'altra, és igual. La Catalunya sencera, el Principat de Catalunya sencer, oblideu-vos d'això. Jo us recomano, o sigui, no oblideu-vos perquè l'objectiu final és el Principat, evidentment, però l'objectiu realista és controlar allò que puguem controlar i aquell territori que puguem controlar allà on tinguem majoria, tant via cens com via directe 68 i fer la independència com es pugui, des del Parlament, que és el que jo vaig fer en aquell vídeo del racó fosc simulator, que és el que vaig explicar. Per què? Perquè tu, la independència... A veure, jo crec, és que vull començar a repartir hòsties una miqueta, a veure que se m'entengui bé. Jo tinc dos problemes, o un problema principal amb Directe 68, que és la meva discrepància fonamental amb Directe 68. Val? I això ja l'he comentat al David, i ho he comentat també per Twitter, i ho he comentat en altres vídeos, no és una cosa nova. Jo tinc discrepàncies estratègiques amb Directe 68. Per què? Perquè jo no crec que hi hagin 3 o 4 milions de catalans, sobretot 4. A veure, compte, si m'estàs parlant del cens del poble català i el cens del poble català compta tots els catalans que hi ha al planeta, aleshores sí que podem parlar de 3 o 4 milions de catalans. Els catalans de València, els catalans de les Illes, els catalans de Perpinyà, de França, els catalans de Sardenya, els catalans de l'Alguer, els catalans arreu del món, Austràlia, als Estats Units, llavors sí que podem parlar de 3 o 4 milions de catalans, segurament. Val? Però Directe 68 no està parlant d'això. Directe 68 està parlant de treure 3 o 4 milions de vots a una Catalunya ocupada amb un cens autonòmic colonial espanyol. I això és aquí on jo discrepo totalment, frontalment. O sigui, frontalment. Això és una discrepància absoluta. Que d'aquí no em mou ningú. O sigui, d'aquí no em mou ningú. Val? Llavors, com que d'aquí no em mou ningú, he d'intentar, doncs, a veure com es gestiona, no? Perquè és una discrepància total i absoluta. Aleshores, també a vegades he escoltat també el David parlar de que hi havia enquestes, no sé quin any, no recordo si era... perquè hi ha hagut moltes enquestes al llarg del temps, que donaven un 71 versus 29% a favor de la independència. I això sí que és cert que han existit aquestes enquestes, perquè jo les he vist en el seu moment quan analitzava aquestes coses, jo les vaig arribar a veure, que sí que hi havia enquestes del 71 contra el 29, però era... Primera, és molt important la mostra que agafes d'on l'estàs agafant, val? I després també era molt important que en aquell moment el no estava encara mobilitzat o conscienciat i molts del no, o potser no responien. Vull dir, jo la validesa que li donen les enquestes del 71 versus 29 són la mateixa validesa que li donen les enquestes que ara diuen que els independentistes són un 45 contra un 55. Per mi és la mateixa validesa, o sigui, tant podia estar mal feta aquella enquesta del 71 contra el 29 com podia estar tan mal feta l'enquesta que fan ara del CIS o del CEO o el que sigui, que diu que els independentistes perdem. Per mi tenen la mateixa validesa, són enquestes. Val? Llavors, perquè un em dongui la raó o perquè un em dongui més independentistes no me l'he de creure més que un altre que em dona menys. Jo intento ser objectiu. Llavors, les enquestes, depèn de com estiguin fetes, depèn de que les hagi fet. I a la mostra que agafis, perquè al final són enquestes, et pot sortir una cosa o una altra. Val? Que hi havia enquestes que donaven a favor de la independència de llarg, és cert. I no només una, diverses, això no ho amago. Ara, que aquesta sigui la realitat, a mi em costa molt de creure. Vist
el referèndum el botifarrèndum del 2014, el botifarrèndum del 2017, les eleccions del 2015, les eleccions del 2017, les del 21 de desembre del 2017 espanyoles i tal. Vistos tots aquests resultats, vistos, doncs, jo què sé, el volum hi ha molts indicadors que assenyalen, apunten a que no hi ha 4 milions de catalans a Catalunya ni de puta conya, ni de reputa conya, val? Per mi, sota la meva opinió, potser, no sé, potser el que estic dient no té cap sentit, però sota la meva opinió. Per tant, això és un xoc frontal en Directe 68 que no podré superar mai. Per tant, com que no el podré superar mai, me'n vaig per un altre costat. O sigui, és a dir, esquivo aquest xoc i segueixo. Per què? Perquè jo Directe 68 me'ls crec. Perquè jo a David Raventós me'l crec, li tinc confiança i, per tant, intento que aquest xoc frontal deixar-ho apartat i centrar-me en altres coses amb les que sí estic d'acord. Val? Una altra cosa amb la que no estic d'acord i que també planteja Directe 68, perdoneu, és que dins d'aquests 3 o 4 milions a favor de la independència, perquè crec que és el que es refereix, que són 3 o 4 milions a favor de la independència, comptant castellans, si fossin catalans és impossible. No existeixen 4 milions de catalans a Catalunya. No existeixen. No han existit mai a Catalunya ni existiran. No pot ser. Ara, si comptem en aquests 4 milions, segueixo en aquesta discrepància, que són 3 o 4 milions, estem incloent independentistes que no són catalans, és a dir, de base cultural espanyola que estan a favor de la independència a Catalunya, cosa que honora molt a aquestes persones, val? I cosa que es mereixen tot el meu respecte i tot el que vulgueu. Si estàs incloent part d'aquests castellans, diguem, d'origen o d'arrel castellana, o immigrants d'altres nacionalitats que es puguin sentir identificats en la independència i que vulguin i que tinguin dret a votar i que puguin votar a favor de la independència, val, però jo crec que tampoc arribem als 3 o 4 milions. Tampoc ho crec. Val? Sí que és cert que aquí seria més fàcil arribar-hi perquè aquesta gent és molta. Vull dir, seria molta, potencialment, però no hi crec. Per què? Doncs perquè una discrepància fonamental que tinc amb Directe 68, la segona discrepància, a banda de les xifres, seria que Directe 68 es basa en la idea de que un cop s'aconsegueixi trencar la censura i arribar a tothom, via informació, arribar a tothom i destapar l'engany i la mentida, molta gent, molta part d'espanyols que avui se senten espanyols i que defensen la unitat d'Espanya, deixaran d'abraçar la unitat d'Espanya i es tornaran independentistes. O deixaran de votar a favor d'Espanya. Jo aquí reconec que en part, en un percentatge, puc admetre que part d'espanyols decideixin abstenir-se o no votar en contra de la independència. Si un cop es destapa la gran veritat, o sigui, la gran mentida de tot plegat, que tot és un muntatge, que tots són infiltrats espanyols, etc. Puc admetre que un percentatge d'aquesta gent decideixi abstenir-se en segons quines votacions o no votar en contra de la independència de Catalunya, per dir-ho d'alguna manera. Un percentatge. Ara bé, que el gruix dels espanyols seguiran votant coses espanyoles a Catalunya, però viva Espanya man que pierda. Això està claríssim. És que aquí no em convencerà ningú. És un altre xoc frontal, que no. O sigui, els castellans, els colonitzadors a Catalunya seguiran sent colonitzadors i cada cop més, i així ho mostren la majoria de dades que tenim, que cada cop els espanyols i els nanos i els joves espanyols a Catalunya, que li diem joves catalans però no són joves catalans, són joves espanyols la majoria, encara són més radicals en el seu concepte d'espanyolitat. Per tant, que no em toquin els collons, que no. Això és com part de la teoria aquesta ve de que un cop es destapi la veritat, com us dic, doncs hi ha gent que reconsiderarà la seva posició i passarà a abraçar la idea de la independència o com a mínim no ficar-s'hi en contra. Però clar, jo posaré un exemple futbolístic, perquè com us dic sempre a mi el futbol m'ajuda a explicar certes coses i vosaltres potser també us ajuda a entendre-les, i és que imaginem que a Catalunya tenim, jo què sé, 5 milions de madridistes, 5 milions de socis del Madrid i 2 milions de socis del Barça. Us imagineu aquesta situació? Bé, anem camí d'això, també us ho dic, anem camí d'això. Però bé, no són socis, són aficionats, no? Però bé, posem-los que són socis, vale? Tu, aquests 5 milions de socis del Madrid, ja els hi pots passar el documental de com Francisco Franco va robar a Di Stéfano al Barça, i els hi pots posar a les 50.000 robatoris que han fotut a la Champions, al robo de l'Almeria. És a dir, vosaltres coneixeu molts socis del Madrid que hagin deixat de ser socis del Madrid després de l'atraco que li van fotre a l'Almeria aquest any, que li van robar 3 gols o no sé què, va ser un escàndol brutal amb el VAR i tot.
Coneixeu molts socis del Madrid que hagin deixat de ser del Madrid? Coneixeu molts socis d'aquests que hagin deixat de ser del Madrid després d'aquell partit, per exemple, que hagin passat a ser socis del Barça? Oi que no? Doncs d'aquí ve una miqueta la teoria, vale? Perquè ho entengueu, la comparació, val? La metàfora, val? Perquè vagi entrant. És a dir, a un soci del Madrid no el convenceràs mai de que es faci del Barça. Mai, a la puta vida, és igual. Tu li pots demostrar per terra, mar i aire, en 50.000 programes de televisió, amb 50.000 imatges, que una cosa és penal i et dirà que no. Li pots dir que el Franco va robar Di Stéfano al Barça i et dirà que no. Li pots dir que el Madrid és un club-estat, el club-estat més bèstia que hi ha a la humanitat, que tota la recalificació de terrenys que va fer Florentino per robar Luis Figo al Barça, etc. Tu li pots explicar el que vulguis, que són uns feixistes, el que vulguis. La història del Madrid, que és el que vulguis. El que vulguis, que seguirà sent del Madrid. Fins i tot si li expliques que el seu fundador era català, que un dels fundadors era català. És igual, seguiran sent del Madrid. No es faran del Barça, ni deixaran de ser del Madrid. I una cosa semblant, perquè quan parlem de nacions també parlem de sentiment, una cosa semblant és Espanya i Catalunya. Tu a un espanyol li pots dir el que vulgui. Els mateixos espanyols, però si jo em faig... Mira, jo per condicions, per temes que no venen al cas, jo estic en contacte amb nyordos constantment, val? Amb nyordacos, constantment. No els convenceràs mai de que Espanya és mala. O sigui, ells saben que Espanya és una puta merda. Ells et diran, Espanya és una puta mierda, este país és una puta mierda. I t'ho diuen, No, és que este país és una mierda. Els hi parles d'independència? ¿Qué dices, loco? ¿Qué dices? ¿Dónde va? Racista, ¿dónde va? Idiota. O sigui, per molt que tu els diguis que Espanya és el pitjor del món i ho sàpiguen i ho vegin per tele a càmera lenta, és igual. Seguiran sent espanyols, no deixaran de ser espanyols. I us poso un exemple més fàcil. Vosaltres, com a catalans, us poden explicar les milongues que vulgueu de Catalunya. I us podien fer documentals, històries de Catalunya. Bueno, els catalans són molt especials, els catalans són copassos, perquè els catalans estan bastant idiotitzats, però per molt que us expliquin, vosaltres seguireu sent catalans, mai us sentireu espanyols. Els que us sentiu catalans, o únicament catalans, mai us sentireu espanyols. Per tant, per aquest mateix efecte que hauríeu de poder entendre si sou catalans, els espanyols tampoc voldran ser catalans, ni sentir-se catalans, ni votar a favor de la independència. La immensa majoria, val? Sempre parlo, insisteixo, i en els meus vídeos sempre parlo de majories, de gruixos, val? Del gruix de la població, del 90% de la població, val? No les excepcions que confirmen la regla. Aleshores, us poso aquest exemple de Barça i Madrid, que són mútuament excloents, són sentiments mútuament excloents, val? Per explicar-vos el sentiment també mútuament excloent, que és ser català i ser espanyol, i el mútuament excloent en la immensa majoria, però no exactament igual, que és ser independentista i estar a favor de la unitat d'Espanya. Tu pots estar a favor de la unitat d'Espanya i passar a ser independentista, és cert, fins i tot al revés, pots ser independentista i després acabar abraçant la unitat d'Espanya, això que en algun cas pot haver-hi, però en general no, val? En general no. Per molt que tu convencis de que això d'Espanya és un mal negoci, que Espanya et roba, que Espanya és un perjudici gravíssim pels catalans, els és igual, se la suda la polla. És que és igual. I encara que tu els hi poses un documental de la mentida i tal, el primer que et diran, eso está en catalán, eso no lo entiendo. I si els hi fiques en castellà diran, ahí sale mucha bandera de Cataluña y señera y tal, no me interesa, que cambia eso, Manolo, cambia eso, quítalo eso. No els interessa una puta merda. No els interessa una puta merda ni els interessarà mai. Per tant, són dos xocs frontals que jo tinc amb Internet 68, que ja he explicat en altres vídeos, però que aquí doncs, us ho deixo doncs, així ben clar, val? I per aquí no passo. Per aquí no passo i no cola. A mi no em cola això. Val? Això és així. Tot l'altre, perfecte, però aquests dos punts són xocs frontals que jo aquí no aconsegueixo superar. I tinc un debat intern, però no puc. Són dos blocs de ciment, formigó armat, que no puc travessar. Val? I ho dic, i ho parlo des del meu coneixement personal durant els meus anys de vida, tots els meus anys de vida, que us seguireu quedant amb les ganes de saber quan són, però és irrellevant. Durant tots els meus anys de vida, l'experiència personal que jo tinc és aquesta. Des de petit, que em sentia a vegades fins i tot marginat per ser català, fins ara mateix que doncs, visc en un entorn, en una població regnada pels nyordos, val? I sé com són, sé com pensen, sé com es condueixen, i la immensa majoria mai votarà a favor de la independència de Catalunya i mai els semblarà bé una Catalunya catalana. I aquí ve un altre tema, ara que dic això de Catalunya catalana. El meu projecte com a nacionalista és fer la independència de la nació catalana i una Catalunya catalana. Jo no me n'amago. Això és el que jo vull. Jo vull una Catalunya catalana.
i Directe 68 vol una Catalunya independent. Són coses diferents. Al final, com he dit, jo crec que acabarem al mateix joc. I ara us explico per què. Perdoneu-me un segon, vaig a beure una miqueta d'aigua. Porto 34 minuts sense callar. Hòstia puta, què he passat, tu? Un segon, sisplau. Continuo. A veure, per on m'havia quedat? Perdoneu, és que... Val. El tema de que amb dues opcions, que per mi és un dels punts clau, per mi les dues opcions acabaran al mateix punt, que al final és acabar independitzant allò que es pugui independitzar, i allò que es pot independitzar és allà on els catalans són majoria, on el sentiment català és majoria i on la gent se sent majoritàriament catalana o només catalana. Per tant, al final, facis d'una banda o de l'altra, acabaràs al mateix punt, perquè independitzar la totalitat de Catalunya no serà possible. Ens agradi més o ens agradi menys, però és que ara mateix no tenim res de Catalunya. Per tant, només que tinguem un 1% del territori català ja és una festa. Evidentment no estaríem un 1%, evidentment l'objectiu sempre serà agafar-ho tot el que es pugui, evidentment, però si el teu objectiu cegament és el 100% i només contemples això, t'emportaràs una hòstia monumental. Per tant, mentalitzem-nos de certes coses. La diferència és la perspectiva, les expectatives que tu et facis, si comences de a pocos cap amunt o de amunt cap a... O sigui, si tu comences amb la màxima expectativa i vas baixant, acabaràs com un sentiment una mica negatiu, no? De que has perdut molt pel camí. Si comences amb una expectativa de agafem el que puguem i ja anirem pujant, és una altra perspectiva. Val? Llavors jo aquí també veig aquesta estratègia del cens del poble català de fer primer els catalans allò. Siguem 1 milió de catalans censats, 1,5 milions, 800.000, 2 milions, els que siguem, és igual, els que ens censem serem el poble català. Després ja seguiran afegint altra gent, altra no sé què, però això ho tenim. Aquests que som al cens, diguem-ne, som catalans, aquesta és la idea. Aleshores, bé, això, si féssim la independència per la via del Parlament Autonòmic, independitzant aquells territoris que puguem independitzar finalment, com jo proposava en el meu vídeo, voldrà dir que en aquests territoris els catalans seran un 60 o un 70% en majoria, fins i tot un 80, segons quines poblacions, no? quines zones, no? I que l'altre percentatge que no és català acabarà sent absorbit o com a mínim minimitzat per la majoria catalana. El que et permet fer un estat català, no independent, un estat català independent, però català. Quan he dit no independent em referia a no només independent, sinó català, una Catalunya catalana, és que els catalans siguem majoria. Com més majoria siguem, com més majoria pura siguem de catalans, per entendre'ns, evidentment més fàcil serà tot. Però amb una majoria suficient, de 60, 70, 75% de catalans, o 80, el que sigui, entre 65 i 70, jo crec que seria segurament el més realista, el més factible, amb una majoria així, tu pots controlar la minoria, per tant, tu pots legislar en base a la catalanor, fer coses catalanes, aprovar coses catalanes, dissenyar un estat, un país a la catalana i posar funcionaris catalans, un estat català amb plena operativitat catalana i defensant única llengua el català com a llengua oficial. Tal. Si tu tens un estat al revés, amb un 30% de catalans i un 70% de forans, de no catalans, no podràs fer que la llengua catalana sigui l'única oficial, hauràs de ficar el castellà i per tant això t'acaba conduint a convertir-te en un país d'aquests de Sud-amèrica. Una Espanya en petit, una Espanyeta en petit, que per això no val la pena perquè al final acabes en el mateix punt, que és que la nació catalana mor. Per tant, necessitem concentrar tot aquell esforç en aquells territoris que encara es puguin salvar o encara tinguem majoria, perquè si no, la nació catalana desapareix. I a mi el que m'interessa com a nacionalista és la nació catalana. És molt legítim que algú defensi que no, que vol una independència d'Espanya i punt, ja està, que vol la independència i ja està, perfecte. Molt legítim, jo no la comparteixo, molt legítim. No crec que sigui això el que defensa Directe 68, no crec que sigui això, però és que igualment al final acabes en el mateix punt que us he dit, en què al final faràs independent allà on els catalans predominem. Per tant, al final l'estat serà català, ho faci Directe 68 o es faci via el cens del poble català, en el supòsit hipotètic cas que es pogués fer per les dues vies de la mateixa manera, que jo crec que al final acabarien al mateix punt. D'altra banda, una Catalunya que fos basada en independentistes però no blindada en català, com us he dit, us obre la porta a la desaparició de la nació catalana. Aquest blindatge català es pot fer abans
que seria la idea del cens del poble català, construïm l'Estat en base a aquest cens de catalans, aquest milió i mig, 2 milions, 3 milions de persones que es decideixen, o sigui, que es censen com a catalans i que a partir d'aquí creen noves estructures paral·leles a les autonòmiques i generen un control del territori i un estat català en base a això i que per tant només pot ser català perquè neix d'un cens de catalans, restrictiu, lògicament, com qualsevol cens al món, o ho pots fer via Directe 68, via partit independentista, que independitza tots aquests territoris amb una majoria catalana i després, un cop independents, via la majoria del 60, 65, 70, 75% que us he dit que al final acabarà sent, més o menys, doncs tu blindes la catalana amb aquella majoria. O sigui, o ho fas de base amb un cens pur de catalans del 100% de catalans, o d'inici, diguem, i a partir d'aquí construeixes, o bé ho fas independitzant tot allò que puguis independitzar amb una majoria de catalana en aquells territoris catalans, i amb aquella majoria catalana en aquells territoris fas valer la majoria, el pes de la majoria democràtica, i imposes la catalana. Blindes la catalana via una majoria. Però ja a l'inici recordem que ja has de guanyar dins d'un cens autonòmic per poder fer la independència, perquè ja has de lluitar contra els colons, penseu que són majoria, que cada cop seran més majoria i per això també presenta moltes dificultats. Val? Les dues coses són complicades, ja us he dit, tant una opció com l'altra, com a idees, us estic dient com a idees, val? Ara mateix oblideu-vos de noms, val? Estic parlant d'idees. Llavors, tant d'una banda com l'altra, són tan fàcils i difícils i possibles i impossibles les dues, per mi, tal com ho estic intentant explicar i que intento que s'entengui, val? Que ho entengueu, com jo ho veig. Val? Aleshores, el mateix la persona que porta o la cara visible del cens del poble català en una entrevista a Patriota Català, una entrevista que jo recomano, una entrevista molt interessant que li va fer Patriota Català, el Ramon Serra, va explicar clarament que el cens no era exclusiu amb altres propostes. És a dir, ho va explicar ell, però jo ho vaig entendre així i ho entenc així com a idea. La idea de crear un cens de catalans pot ser perfectament paral·lela, complementària a apuntar-te a la llista única Directe 68 i fer el compromís d'ull i votar Directe 68 quan es presenti a les eleccions per intentar guanyar via el Parlament. És a dir, tu amb el cens del poble català com a català el que has de fer és censar-te. Punto. Després està si tu vols integrar més, si tu vols fer més coses, si vols treballar més, si vols participar més, aportar econòmicament, això ja és una altra cosa. Però tu, si no te n'acabes de refiar del tema del cens, primer hem de pensar què seria el pitjor que es podria fer a través del cens, Què seria el pitjor de tot? Però no estem parlant d'un partit polític, estem parlant d'un cens que intenta com sorgir de la societat civil i per a la societat civil. Què seria el pitjor? Que les nostres dades les tingués l'Estat, que l'Estat robés les nostres dades, que aquests del cens fossin nyordos, com es diu, i que es quedessin les dades i que les facilitessin al Regne d'Espanya, com si el Regne d'Espanya no tingués ja les nostres dades. Us penseu que no saben qui va votar al referèndum de l'1 d'octubre del 2017? Us penseu que no es tenen fitxats a tot amb el DNI, els que van anar a participar? En un 90 i pico %, i els altres que no són independentistes que van votar que no, els és igual, perquè és un risc que és assumible per l'Estat. Però us penseu que no es tenen fitxats via referèndum del 2014, via referèndum del 2017, que no es tenen fitxats per les vostres afiliacions a partits polítics, que no es tenen fitxats per la vostra afiliació a l'Assemblea Nacional Catalana o a Òmnium Cultural, per exemple, i altres històries, que no es tenen fitxats els mòbils, les comunicacions que vosaltres feu per WhatsApp, per Telegram. Us penseu que l'Estat això no ho controla? Evidentment que ho controla. Vull dir, per tant, el màxim risc que seria que l'Estat ja sapigués que són independentistes. Bueno, penseu que no ho saben? No sé. Vale, ok. Això seria el pitjor que podria passar, no? Dic jo, El cens del poble català no agafarà una metralladora i començarà a matar catalans. No sé com explicar-ho. Vull dir, el pitjor que podria passar seria això. Que l'Estat aconseguís, o hackejant, o via perquè el cens acaba sent una cosa espanyola, infiltrada i no sé què, acaba quedant-se en les dades de catalans que es volen censar com a catalans, que a més no vol ser... Simplement tu estàs censant com a català. Tu estàs dient, jo vull ser català, jo vull un DNI català. Que no estàs infligint cap llei de res,
Tu simplement t'estàs dient, no, jo vull participar d'aquest cens i arribat el moment jo vull decidir, jo vull tenir dret a vot en aquestes coses que es facin catalanes i vull arribar a tenir un DNI català, per entendre'ns, val? Això és un cens. El cens per si no és res, no és un delicte, val? És una cosa voluntària que tu fas. Val? El meu entendre, val? Com jo ho entenc, ojo, que potser estic dient alguna cosa no res, però... Llavors, tu no pots fer-te del cens, no pots censar-te en aquesta iniciativa, després ja veurem com surt, però tu no pots censar-te i després dedicar tots els teus esforços a Directe 68, a la llista única, al compromís d'UI, a promoure les idees de Directe 68, a intentar votar-los quan sigui possible, a finançar el partit, difondre la mentida, difondre el canal de resistència independentista catalana. No és compatible una cosa amb l'altra? És impossible, de veritat? Algú m'està dient que és impossible una cosa amb l'altra? Que és exclusiu? És mútuament excloent una idea de l'altra? De veritat? Perquè jo no ho veig. I el risc de que puguin agafar el cens i hackejar-lo o treure les dades o el que sigui, no sé com li vulgueu dir, també podia passar amb una llista única de Directe 68 o de la Compromís, que l'agafessin i també fotessin el sistema informàtic en l'aire i també podien passar coses. I potser fins i tot, o sigui, el compromís d'UI és molt concret. O sigui, el compromís d'UI de llista única és molt concret, és anar a fer la independència. O sigui, és anar a lluitar directament, val? És una llista de guerrers, és una llista de valents contra l'Estat, diguem, per fer la independència, perquè se m'entengui, val? Declares una intenció clara. El cens poden ser doncs, gent gran enganyada, no?, que van a censar-se perquè els han dit que es censin com l'Assemblea Nacional els hi venia samarretes. Vull dir, o com les caixes de solidaritat, no?, per l'Artur Mas, de l'ANC i tot això, no? Vull dir, pensem una miqueta, no? Llavors, hòstia, quin és el màxim risc d'una cosa i de l'altra? Hòstia, és que resulta que amb l'altre també et pot passar alguna cosa, no? Però sobretot, és incompatible que tu et censis i després paral·lelament, escolta, jo estic a Directe 68, jo difonc missatges de resistència, jo aporto 2.000 euros al partit, estic fent vídeos parlant bé de Directe 68, els votaré quan es presentin, els dic a la meva família, els convenço perquè quan es presenti Directe 68 votar-los, i paral·lelament també recomano doncs, censar-los, perquè tu et censes una vegada, ja està, estàs censat, ja està. En teoria, com és una idea i és impersonal, tu et censes. A favor de Directe 68, tu has d'estar d'acord també amb el lideratge, tu has d'estar a favor d'unes persones, al final és un partit polític, és diferent, val? El cens hauria de ser una cosa impersonal, una cosa que, mira, doncs ja estic censat, tu, ja, no és que em quedi més tranquil, però, bueno, jo ja m'he censat per si de cas. I a partir d'aquí, després tu pots seguir treballant en la línia que tu vulguis. Com si després vols votar Aliança Catalana, o el PP, vale? Ja cadascú aquí fa el que vulgui, val? Però a mi no em semblen idees mútuament excloents ni em sembla incompatible una cosa amb l'altra. Altra cosa és que em diguessis, no, és que el cens del poble català és un partit polític, llavors ja és una altra cosa completament diferent, però aquí no estem parlant d'això, no és això. Per tant, entenc que és compaginable una cosa amb l'altra, més quan el cens al final és censar-te i punt. No has d'estar cada dia a la teva vida més censat, en una cadira així com un boig, més censat, o donant-te cops contra la paret, més censat. No, et censes i punt, ja està. Aportes una documentació, estàs en el cens i ja està. Que deia sobre alguna cosa positiva? De puta mare. Que no? Oye, pues, vale, pues ja està, tu segueixes a la teva. Al meu entendre, que potser estic molt boig jo, però al meu entendre. Parlo sempre d'idees, us vull remarcar a tots a l'alçada que estem del vídeo, minut 48, parlo de la idea. Després, perdoneu que vaig a repassar una mica els apunts perquè aquest vídeo és farragós i a més m'estic mullant també, a veure. Val. Després una altra cosa. Ara parlem de les persones, val? Hi ha gent que David Raventós no se'l creurà mai. Hi ha gent que no es fia de David Raventós, que fins i tot s'arriben a pensar també que és un infiltrat, no? Perquè si l'Estat té tots
tots els graus d'infiltració, doncs també ha de tenir una infiltració totalment antisistema de fora del sistema per acabar recollint aquell antisistema màxim que ja no es fia de res absolutament i tal, i també hi ha gent que et justificarà que l'hauran tancat a un psiquiàtric doncs per fer-lo més víctima i perquè la gent se'l cregui i tal, no? Vull dir, clar, és que posats al tema aquest de la conspiranoia, doncs ens podíem posar així i hi haurà gent doncs, que arribi a pensar això, no? Hi ha gent per tot en aquest món, no? Doncs hi ha gent que es pot arribar a pensar això. Com us dic, el tema positiu d'un partit, o sigui, d'una cosa que no és un partit polític, és que al final és una cosa, entre cometes, que ha de ser impersonal, com el cens, ha de ser impersonal, no està vinculat a cap figura, a cap persona, és un cens. Altra cosa és que digueu, no, és que les persones que porten el cens, Ramon Serra, i tots els que hi ha al darrere, m'han sorgit noms, a mi m'han sorgit noms, no? Com Eva Pesquera, Donald, no sé què, a Twitter, no? Per exemple, i no sé qui més, val? David no sé què, no ho sé, val? No els conec, de veritat que no els conec, els he vist alguna vegada pel Twitter por ahí, i no els conec, val? Que el conec més el Ramon Serra, l'R, a Twitter, val? Que el coneixereu molts de vosaltres, i jo tot el que més o menys l'he escoltat dir o l'he llegit també pel Twitter, més o menys el que a mi em sembla correcte, tot el discurs, em sembla molt coherent amb la idea del cens, em sembla molt coherent. De fet, el cens no es planteja entrar als partits o que els partits formin part d'això, sinó que, evidentment, si els partits donessin suport a fer un cens, seria molt més fàcil, seria un impuls. Però el cens no és un projecte per un partit polític o per uns partits polítics. El cens va a banda. El que passa és que, lògicament, el que crea el cens busca el suport d'algun partit polític perquè així serà més fàcil, no? Però, clar, si els partits polítics no accepten aquesta idea del cens, el cens automàticament vull dir, passa d'això. És a dir, jo no he vist el cens, la gent del cens, diguem, voteu Aliança Catalana, o voteu Front Nacional, o no. Han dit, mira, aquest partit no li interessa això, aquest partit tampoc, aquest partit tampoc, aquest partit... En definitiva, cap partit. A cap partit li sembla bé la idea del cens, a cap partit. De moment, a cap partit. Per tant, ja us dic, no és un enemic polític. En tot cas, pot ser un projecte del qual no us en refieu. Si el problema que teniu és que no us refieu de les persones que ho porten, també us proposo una altra cosa. Com que la idea és molt bona, perquè a mi em sembla que la idea és molt bona, defensi qui la defensi, quan una idea és bona, defensi qui la defensi, la idea no deixa de ser bona. Home, si la defensa és Hitler, doncs, home, aquí alguna cosa que no quadra, no? Però perquè segurament Hitler farà una llista de cens per afusellar-nos, no? Com feia amb els jueus, no? Llavors, clar, és més tèrbol, no? Però, home, però els que porten el cens no semblen massa hitlerians, no? Però independentment, suposem que les persones que porten el cens no us en fieu, no us en refieu, us fa un mala pinta, aquí hi ha gat amagat, no ho acabeu de veure clar, heu tingut alguna discussió amb ells, heu vist que sí, qualsevol cosa. Jo us proposo, si no us agrada qui ho porta, presenteu-vos-hi vosaltres, substituïu-los, agafeu la idea i feu-la vosaltres. Si no us agrada, però us agrada la idea, però no us agrada qui la porta, robeu-li la idea al cens i feu-la vosaltres, munteu vosaltres al cens, substituïu-los, superviseu-los, foteu-vos vosaltres al cens, demaneu participar del cens i ho controleu des de dins, o com a mínim no sé si m'explico. Vull dir, al final jo crec que la idea és bona perquè a més és que jo ho veig com a complementari, com a compaginable, com a paral·lel a tota la resta, a tota la lluita política del partit, d'intentar fer la independència des del Parlament amb un partit polític que tregui majoria absoluta, bla, bla, bla. Tot això, per mi, és compatible amb l'altre, perquè, com us he dit, és un cens. T'apuntes a una llista, fas una llista, pum, ja està. I després fas tot l'altre. No estem parlant que el cens et vagi a requerir 24 hores al dia durant 4, 8, 10 anys. No estem parlant d'això. Que evidentment pots fer-ho, evidentment, si t'interessa molt el tema i vols participar i vols ajudar i que vagi més ràpid o el que sigui, evidentment aquí hi ha cadascú que fa el que vulgui. Però si tu no t'acabes de fiar, però la idea et sembla bona, escolta, pots censar i després fer l'altre. Us insisteixo, què és el pitjor que us pot passar? És la pregunta que us hauríeu de fer, potser. Ja us dic, si les persones no us convencen, proposeu un canvi a la direcció, substituïu-los, no sé, feu vosaltres un cens, comenceu vosaltres un cens, no, fem el cens del poble català, però aquí, entre parèntesis, però aquí no està Ramon Serra, ni no sé què, ni el Donald, ni la Eva Pesquera, ni no sé què, no sé quantos, estem nosaltres. No sé, cens del poble català, 2, segona part, jo què sé, cens del poble català, segur, cens del poble català, supercatalà, el que sigui, jo què sé, però la idea al final és bona. I això també, m'ha comentat també el David, no, és que això
és com el d'Estònia, que es proposa fer com el d'Estònia. No, el d'Estònia en principi és com un referent, tal com jo ho tinc entès, és com un referent llunyà, remot, un referent de... Escolta, que a Estònia es va fer així i malgrat la situació de Catalunya no és ni por asomo igual que la d'Estònia, ni de conya, és evident, no és cap mirall, és una referència, no? O sigui, la independència... A veure, jo pregunto a tots els independentistes que m'escolteu ara, a tots de Directe 68 que m'escolteu ara, la sentència del Tribunal Internacional de l'Haia a favor de la declaració unilateral d'independència de Kosovo té alguna cosa a veure amb Catalunya? Kosovo té alguna cosa a veure amb Catalunya? És un referent per Catalunya? Sí? No? Per què? Justifiquem, raonem la resposta, sisplau. En veu alta, raonem-la. Oi que no? Oi que Catalunya no té res a veure amb Kosovo? O sí? No sé. Però és que és el mateix, vull dir, parlen d'Estònia. Clar, parlen d'Estònia perquè primer Estònia és un estat que funciona de puta mare, perquè Estònia ho va fer d'aquesta manera pels interessos que fossin, pel motiu que fos, ho van fer així i els hi va funcionar. I Catalunya ho té molt més complicat que Estònia, molt més, però és que potser és l'única oportunitat que té, potser és l'única sortida viable. Fem les dues sortides, no? Podríem fer, no, fem les dues coses, participem de Directe 68 i ens encem. I una de les dues coses ha de triomfar, perquè no és mútuament excloent. No són conceptes, idees mútuament excloents. Ho poden semblar, però si t'hi pares a pensar, al final acabarem al mateix lloc, que és independitzant amb la majoria de catalans, allà on siguem majoria, allò que puguem independitzar. Al final l'essència és aquesta. O sigui, els catalans som els que farem o voldrem fer la independència. I el territori que independitzem serà aquell que els catalans puguem controlar. I després podem partir o de que independitzem i fem un cens, o fem un cens i independitzem. Però al final, la Catalunya independent haurà de fer un cens? Ja pot ser que sigui, el faci abans i a partir d'aquí es faci l'economia independent, o al revés, fem l'economia independent i fem un cens. Però al final vindrà d'una majoria de catalans, faci com es faci. Evidentment, doncs, hi ha certes diferències en el plantejament, evidentment, i tal. Però us dic, si el problema... Ara, si vosaltres, si algú que m'està escoltant ja em diu, no, a mi això del cens del poble català no em sembla una bona idea, em sembla molt mala idea. Repto a aquesta persona, o aquestes persones, o aquests milions de persones que m'expliquin exactament per què és una molt mala idea el cens del poble català. No qui l'està portant, No que el Ramon Serra us caigui malament, o pitjor o millor, no. O que el Donald aquest hagi fet un tuit que no us agrada, o que la Eva Pesquera no sigui no sé què. No. La idea del cens, de fer un cens de catalans, per això va començar amb l'Albert Bertrana, ja fa bastants anys. No, és que aquest és de Convergència, o aquest és d'Esquerra. M'importa tres pitos, tio. Oblida't de l'Albert Bertrana. Estic parlant d'un concepte, d'una idea. Una idea. I si no, com us dic, substituïu la gent que porta el cens, feu el vostre propi cens, vigileu-los des de dins, demaneu participar-hi i controlar-ho també, per assegurar-nos, no sé. Ara, que us diuen, no, és que és una mala idea, el cens del poble català és una mala idea, censar catalans és una mala idea, que hi hagi una llista de tots els catalans que volen ser, que es consideren com a catalans i que volen tenir un estat, i fer coses culturals catalanes i nacionals catalanes, això és una molt mala idea. Tenir-nos identificats i recomptats és una mala idea. Expliqueu-m'ho perquè jo no ho sé veure. Jo tinc unes limitacions intel·lectuals claríssimes i no ho sé veure. Per tant, necessito ajuda, us demano ajuda. Ajudeu-me a la caixa de comentaris, al Twitter, us cagueu amb mi, amb mi puta mare, amb el que vulgueu. Però expliqueu-m'ho, sisplau. La idea, insisteixo, la idea. Faig un últim repàs als apunts, crec que no m'he deixat res, crec que més o menys he comentat tot el que volia comentar. Donem-me un segon. Sí, ja que em surt d'aquesta diapositiva, val? El poble és un conjunt d'individus que comparteixen una sèrie d'atributs culturals distintius i distingibles que poden preservar en el decurs del temps, val? I amb això acabo, val? Amb això acabo. Bé, el tema és la pregunta que us feia al principi. Què independitzem o qui? És a dir, els que s'independitzen i fan coses, o sigui, els catalans hacen coses, són els catalans, han de ser els catalans. O sigui, independitzem catalans o independitzem un territori? El territori per si sol no val per una puta merda. Els catalans sense territori tampoc es poden desenvolupar. Però, al final, el que vols independitzar és un col·lectiu, una nació cultural, un grup cultural ètnic que pervisqui. Perquè, si no, una independència a Catalunya acabarà sent, doncs, acabarem sent el Paraguai d'Europa.
o jo què sé, o el Perú d'Europa, acabarem parlant tots castellà, ens conduirem tots de manera castellana i espanyolitzada, i ja està. I jo, potser per això no val la pena, que sí, que sempre valdrà la pena fer la independència només que sigui per fotre els espanyols, vale? Jo antimadridista i antiespanyol, el que vulgueu, vale? Però m'explico, jo si vull la independència és perquè vull una Catalunya catalana, una Catalunya en el català sigui la llengua oficial i on els costums, les tradicions, la manera de pensar, la ideologia, o sigui, la idiosincràsia, l'imaginari col·lectiu, etc., sigui català i que això perduri, que allò que han fet els nostres ancestres perduri, això que té un valor perduri. Si no, quin és l'objectiu de fer una independència de Catalunya? Jo la independència de Catalunya, per la independència, sí, vale, pot estar bé al principi i tal, pot durar 10-15 anys, però en quan la majoria del cens de colons es torni a imposar, potser tornen a votar a Espanya un altre cop, tornen a votar formar part d'Espanya un altre cop i has de desfer la independència i tornar enrere, no ho sé. No ho crec, perquè fins i tot els països sud-americans segueixen defensant la seva independència, però clar, quin sentit té una independència a un país sud-americà? Països a més tercermundistes, que després ja veieu com es comporten quan venen aquí. Quin valor té això? Quin valor té? No sé, una independència, com li diuen, no? Una independència criolla, de colons. Quin valor té això? Jo vull una Catalunya catalana, tio. Jo no vull una Catalunya espanyola. Llavors, perquè la Catalunya espanyola la tinc ara. Saps? Vull dir, que sí, que tindrem més pasta? Bueno, no ho sé. Perquè si al final Catalunya acaba convertint-se en una petita Espanya, acabaríem tenint una economia espanyolitzada també, no? I per tant potser tampoc tindrem la pasta que puguem tenir, no? Si és només per diners, perquè clar, jo crec que la independència ha de ser per una cultura, ha de ser per una nació i per tant ha de ser pel qui, i el qui som els catalans, i per tant els catalans som els que tenim dret, i a més els catalans no haurien ni tan sols de votar una independència, perquè els catalans tenim dret a la independència perquè ens la van robar quan ens van ocupar el 1714, per tant, per mi no hi ha debat. Però bé, deixo aquí tots els elements de judici necessaris que considero que hauríeu de tenir, i ja us dic, ara em podeu rebentar per Twitter, per Terra Mariaire, al YouTube, comentaris a saco, el que vulgueu, jo ho deixo aquí, us he fet partícip del meu debat interior, i jo no ho veig mútuament excloent, ho veig complementari, veig que les dues coses es poden arribar a compaginar, i ja us dic, si la idea us agrada però no us agraden les persones, feu alguna cosa al respecte, i si el problema és que no trobeu una bona idea, intenteu justificar-m'ho, intenteu raonar-m'ho, perquè dir, no, això de la idea del cens no funcionarà perquè Estònia no és el mateix que Catalunya, no em serveix suficient, i que em digueu que això no funcionarà perquè això és un invent d'espanyols per dividir no sé què, no sé, una mica més de profunditat en el raonament, ja està, simplement demano això. Moltes gràcies a tots i a totes per haver-me escoltat, i fins la propera.